DINCAT actualment agrupa 310 entitats i representa els drets de més de 30.000 persones amb discapacitat intel·lectual i de les seves famílies. El sector de la discapacitat intel·lectual convoca una mobilització ciutadana per denunciar els efectes de les retallades a Catalunya. Coincidint amb el Dia Internacional de la Discapacitat, hi havia una concentració aquest dilluns 3 de desembre a la plaça Sant Jaume, sota el lema «Això sí que no, si en retalleu desapareixem». Després de la mobilització massiva del passat 20 de maig, el sector de la discapacitat intel·lectual i de desenvolupament torna a sortir al carrer per denunciar la política de retallades aplicada per les diferents administracions públiques. Bé, doncs estem aquí a plaça Sant Jaume, amb en Pau, i res, anàvem a parlar una miqueta sobre aquestes retallades que estan afectant els serveis socials, aquestes dades que estan sortint de 47 milions i mig en retallades, i com veus la situació, una miqueta com ho viviu des del DINCAT, des de les associacions que han convocat avui, vaja. Bueno, aviam, realment està ara mateix una situació complicada. Les retallades estan afectant cada cop més a la gent de sota, no estan tocant res de coses que podrien tocar de part de dalt, llavors, clar, afectar la gent amb discapacitat, que ha costat tant que comencin a ser visibles a la societat, és una afectació greu perquè, bueno, tal com diu, si en retalleu desapareixem, els acabaran fent desaparèixer altre cop de la societat. Una cosa que s'ha tardat tant de temps a aconseguir no es pot perdre en 4 anys que estem començant a patir retallades ja greus. Han anunciat també que ara el 2013 s'espera un altre pack de retallades encara més fort. Aquestes també van destinades cap al sector social, sabeu alguna cosa? O... En principi no haurien d'anar-hi, però sabem que l'afectaran. Diuen que ha d'afectar tothom, però evidentment agafen sempre els més vulnerables. I en principi creiem que agafen gent amb discapacitat per la idea de que no es poden queixar, no poden fer. Quan veiem que ara el dia 20 de maig vam omplir Arc de Triomf, avui hem omplert plaça Sant Jaume, bueno, tenen el suport de tothom. No només són ells, són les famílies, són els professionals, tot el món que involucra la gent amb discapacitat. Doncs ja per acabar, això que dèiem, no? Si el panorama que ja sembla que no s'aturarà i que potser no trobem una resposta per part del govern, quines altres possibilitats hi ha a part d'aquest tipus de concentracions? Quines altres vies hi ha per aconseguir que s'aturi tot això? Bueno, si no hi ha el suport del govern per tirar-ho endavant, estem molt cardats, perquè el primer de tot és complir la LISMI, que no s'està complint al 100%, hi ha moltes empreses que no la compleixen, que és una part que dona feina a la gent. Llavors, mobilitzacions, fer complir la LISMI, però sempre necessitem que el govern faci complir la normativa. Nada, ja que oíamos que hablaba usted de responsables, ¿de dónde cree que están saliendo estos recortes? ¿Dónde está yendo a parar este dinero? Se lo llevan todos los políticos, son unos ladrones, se lo llevan todo. Y a los pobres discapacitados no los quieren nada más que para los votos. ¡Lladra, lladra y lladra! Y no hace nada más que robar y darle a los bancos y robarle a los discapacitados, a los que más lo precisan. ¿Entendido? ¿Usted cree que con estas movilizaciones se puede conseguir algo? O... Porque, no, porque el pueblo no se levanta. Si se levantaba ahora el pueblo, los políticos tenían que ir todos a picar a una mina, pero con pan y agua, todos los políticos. Son unos lladras, ladrones auténticos. Así te lo digo yo. Tú grábalo ahí, que yo no tengo miedo. Muy bien, nosotros tampoco. No tienes nada más que guardaespaldas para que no te cuelguen. El que es pretén és alertar dels efectes de les polítiques d'austeritat, ja que actualment a Catalunya hi ha 30.400 persones amb discapacitat intel·lectual o de desenvolupament. Aquests 47 milions i mig d'euros es poden desglosar en tres grans àrees: educació, 1,5 milió d'euros, serveis socials, 16 milions d'euros, i ocupació, 30 milions d'euros. Dins els serveis socials hi ha qüestions tan sensibles com l'atenció diurna a les persones amb discapacitat intel·lectual, llar, residència, residències, temes de tutela a persones amb discapacitat intel·lectual, serveis d'habitatge, etc. No tingut previsió, perquè això ja fa anys que se sabia. Ja tothom sabia que en el 2015 traurien les retallades, o sigui, traurien les subvencions i començarien a les retallades. Pues lo lògic és que haguessin tingut una previsió per tothom, però sobretot per aquestes criatures, és l'únic que demano. Perquè o sigui, ens han anat donant facilitats i hem estat uns anys bé i tornem a 30 anys enrere. Jo, el meu fill té 42 anys,
li han retallat la meitat de la llei de dependència, que jo sempre dic que no vull subvencions, només que tinguin dret com els altres, que tinguin un pis on anar o que tinguin una residència, i que tinguin una escola, un taller on treballar, no que es passen mà sobre mà perquè no fan res. És l'únic que tinc a dir. Pues haver previst, i almenys aquestes criatures no deixar-les, que molts les mares els tenen que tindre a casa perquè no poden pagar els tallers. Tant ocupacional, com escoles, com residències, com tot. O sigui, és així, no hi ha més. Clar, perquè s'està dient doncs, que s'havia avançat molt amb el que és la inclusió social. Estava més o menys bé, no és que estigués sent com, no sé, meravellosament, però almenys semblava que aquests nanos assistien. Però ara tornem enrere. Que està molt malament. Malament. A través d'aquest acte cívic, entitats familiars, professionals i persones amb discapacitat intel·lectual i de desenvolupament mostraran la seva preocupació per la situació que travessa el sector, agreujada per la crisi i amb la perspectiva de noves retallades per al 2013. Actualment els ajustos ja estan afectant àmbits essencials com el treball, els serveis socials o l'educació, que suposen un retrocés en la inserció social i laboral de les persones amb discapacitat i una pèrdua dels drets aconseguits en els últims anys. No vull quedar-me fora. Vull viure al teu costat. Les persones amb discapacitat i les seves famílies necessitem suport per viure amb inclusió. No volem desaparèixer! Si es retallen les ajudes a les persones amb discapacitats d'especial dificultat, els estem fent desaparèixer.